hacer el taparte yo. ¿Estás? Todo chaqueta, sí. Esta es de mujer. Vam rebre un mail de la FAPAC, la Federació d'AMPAs de Catalunya, dient-nos que l'entitat Nous Catalans demanava col·laboradors per engegar la campanya de Catalunya amb els refugiats, que volien una recollida de roba i tot això. Ja s'havien adherit 10 entitats, algunes ONGs, algunes AMPAs, i nosaltres vam decidir adherir-nos. Vam enviar això, un comunicat a les nostres famílies, dient que faríem aquí la recollida en el local, i sí, sí, de seguida van aparèixer voluntaris per fer la recollida, per estar aquí a les tardes, vull dir, la gent va respondre molt bé. Les imatges que ens estan arribant de les riuades de gent que hi ha a les fronteres és esfereïdor i això li arriba a tothom. Tothom té pares, tothom té germans, tothom té fills i tothom... Bueno, veure aquestes imatges tan colpidores de gent passant gana, passant fred, aterrits de tota la situació que estan vivint, evidentment això li arriba a tothom. Qui més qui menys té un mínim de sensibilitat. Ens demanaven tendes de campanya, sacs de dormir, mantes, anoracs d'adult, anoracs de nen, botes d'adult, botes de nen i altra roba d'abric, tipus guants, barrets, bufandes, aquest tipus de coses. Han traído un poco de todo. Hay anoracs, hay pijamas, hay mucho pantalón, mucha camiseta, hay un poco de todo, bufandas, guantes, gorros, de todo un poco de momento. Demanaven que fos nou, seminou i que estigués en bon estat. Que això sí que fem la tria en el mateix moment que la persona porta la roba i aquí mateix ja la mirem, la que està dins la quedem, la que no els hi tornem i els hi diem que ho deixin els contenidors de roba amiga que hi ha o que passin... Ja fem la tria aquí directament, perquè si no això se'ns podria omplir i ens tornaríem bojos. I tenien roba per 4 camions, i no tenen 4 camions. Llavors ens veiem obligats aquest matí a pensar un plan B. Què fem amb tota la roba que ens portaran les famílies? Perquè clar, ja has engegat tota la maquinària, dius, bueno, què fem? Aquest matí hem trucat a la Creu Roja, i a la Fundació Busquets, i a Terrassa Saharauis, a veure si els hi podien interessar la roba. La Creu Roja ens ha dit que sí, sí, per suposat, que qualsevol cosa, benvinguda, ens ho passaran a recollir ells, i la Fundació Busquets també ens ha dit que hi ha molta gent necessitada aquí a Terrassa i que també qualsevol cosa que els hi portem serà benvinguda. Ho hem comunicat a les famílies també, que hi havia aquest canvi, i la gent ha continuat responent, vull dir, a veure, gent necessitada n'hi ha a tot arreu i n'hi ha sempre, per desgràcia n'hi ha sempre, i no crec que això influenciï en que vinguin més o menys gent. Nosaltres hem d'avisar perquè, evidentment, la gent ha de saber on va parar el que ens dona, però no creiem que això tingui un impacte amb la quantitat de... La gent que pensava venir a donar roba, li serà igual que vagi un lloc que vagi un altre. Sempre hi ha gent que necessita i sempre fa falta. I, bueno, no estaria malament que cada any poguéssim fer una campanya així, no?, de recollida de roba d'hivern, perquè, bueno, això sempre es necessita i... Y no siempre ahí pensé. Yo me ofrecí de voluntaria porque realmente para 400 personas, familias que hay en el cole, salen pocos voluntarios. Y me ofrecí como voluntaria para colaborar, ya que me parecía una buena campaña. Y bueno, al final no se ha podido llevar a cabo la campaña que habíamos decidido, pero bueno, también me parece una buena iniciativa la de la Cruz Roja y la Fundación Busquets. Estoy aquí recogiendo ropa, la vamos seleccionando, la vamos metiendo en bolsas, separamos todo lo que es ropa interior, pijamas, chaquetas, vamos separándolo todo y bueno, lo vamos separando todo en bolsas y luego ya se vendrán a buscarlo la Cruz Roja y la Fundación Busquets.